El projecte de construcció d'un circuit internacional de kàrting al municipi del Vallès, ai, de Llinars del Vallès, volem dir, està portant força polèmica, tant al mateix poble com a Cardedeu, ja que es preveu que s'ubiqui en el llindar entre els dos pobles. Per parlar del debat que està generant aquest projecte, tenim avui amb nosaltres a Carla Roca, regidor de la candidatura d'Unitat Popular, i a Fidela Frutó, regidora del MALL, el moviment alternatiu del Llinars, del mateix poble de Llinars del Vallès. Bona nit. Primer, explica'ns una mica què és aquest projecte, Fidela, d'aquest kàrting internacional en el municipi de Llinars. Sí, doncs a veure, és un projecte en el qual està emplaçat, es preveu, o sigui, primer hi ha hagut una modificació puntual del pla general, que està emplaçat llavors en un connector ecològic, i aleshores és un circuit que tindrà aproximadament unes 13 hectàrees. No? Uh-huh. Aleshores, bueno, com molt bé has comentat, són un circuit internacional, amb la qual cosa tindrà una envergadura realment important. És un circuit que està d'alguna manera relacionat amb el circuit de Montmeló, perquè d'alguna manera, ja, bueno, per la premsa comarcal ja s'ha comentat, no?, que es vol d'alguna manera estendre, doncs, tota aquesta activitat en altres àrees del Vallès. Nosaltres, el que ara no voldríem fer, en tot cas, aquí una disquisició de si sí o no, simplement que creiem que, doncs, és un circuit que està mal ubicat, està en un lloc, un connector ecològic, i nosaltres considerem que segurament al voltant del Vallès Oriental potser hi ha indrets molt més adequats per això. No? A més, està col·locat en un lloc que el nostre planejament, el planejament de Llinars, que va ser aprovat el 2003, deia que havia d'haver-hi un buit de sòl no urbanitzat entre els dos pobles, d'alguna manera, per mantenir la identitat dels dos municipis, que creiem que és una bona, un bon què, i a més està col·locat, aquest buit estava justament en una zona que es creu que d'importància a nivell de connector ecològic. Mm-hmm. Aleshores, creiem, considerem que és molt estrany justament ubicar aquest circuit que tindrà una, bueno, una gran repercussió en el territori, no només per Llinars, per la mobilitat i els contaminants, sinó també per Cardedeu. I realment, clar, bueno, és aquell allò que moltes vegades es fa, no? És a dir, col·loquem un equipament sorollós i contaminant, diguem-ne, a la frontera de l'altre municipi. Potser a Llinars no ens molesta, que això ho dubtem perquè creiem que sí, però realment molestarà moltíssim i crearà greuges a Cardedeu. I llavors... Clar, és un projecte de Llinars del Vallès, però Carla Roca afecta, com estem dient, a Cardedeu, no? Sí, i afecta i de quina manera afecta? Plenes. Tenim, bàsicament, enfoquem les molèsties cap a Cardedeu en tres sentits. Hem d'entendre que arriba a 350 metres de les cases habitades de la Granada. Per tant, la proximitat és important. Tindrem problemes de soroll, tindrem problemes de mobilitat, que ara deu encara se'ns col·lapsarà més als carrers, perquè de moment el plantejament que tenen és sortir de l'autovia, passar per un carrer de Sant Josep, anar-se'n fins a voltar cap a Llinars i tornar enrere, cap a vindre cap aquí. No? I en veritat no serà així, en veritat sortiran per Cardedeu, atravessaran tot Cardedeu, ens tornaran a col·lapsar les vies i tiraran, doncs, cap al Pla de Morató i cap a baix, que és on va ubicat. I en tercer lloc, doncs, tenim la visió del territori global. És l'única, com ha dit la Fidela, és l'única taca arbrada que ens separa entre Cardedeu i Llinars, amb la qual cosa ens carregaríem, si es permet posar aquest càrting a la zona que agafa des de la via cap amunt, la part que ens quedaria després del càrting fins a arribar a la carretera no tindria, segons ells, cap mena de valor i dintre de 4 dies tornaria a estar urbanitzat, amb la qual cosa faríem, doncs, el gran Llinars Cardedeu o alguna cosa així, però no tindríem els pobles independents i amb la identitat pròpia de cadascun. Perquè això tenim clar quin termini seguiria, quan es podria... O sigui, de què depèn que es faci o no es faci el càrting? A veure, o sigui, ara n'estem al municipi de Llinars, l'equip de govern, encapçalat per Esquerra Republicana, el fet dut a terme, ha portat a ple l'aprovació inicial. Val? Uh-huh. Aleshores, clar, com diu la paraula, estem a l'inici del procediment. Però veiem que, diguem-ne, que es veu bastant bé a nivell de Catalunya i de nivell de comarca i a nivell de... Bueno, hauríem de veure si realment és així de tripartit, no? De govern, aquesta visió que tenen sobre
escampar aquest tipus d'equipaments en tot el territori. Nosaltres, per exemple, no estem d'acord en que des d'un departament concret de la Generalitat es doni una subvenció, com va sortir a la premsa comarcal, d'1.800.000 euros per un tipus d'equipament. Creiem que en la situació actual doncs, hi ha altres necessitats. I no creiem que sigui un esport en aquests moments que sigui d'interès general. És a dir, bueno, un pot dir que és d'interès general, però creiem que hi ha altres coses que són més prioritàries que fer un circuit de kàrting. I quines suports teniu en aquesta iniciativa contra el kàrting? Vam començar a treballar directament al MAI amb la CUP i a partir de llavors ja vam, bueno, també hi havia l'entitat coordinadora del Baix Montseny i del Corredor, vam iniciar converses i de fet estan dintre la plataforma Salvem Vilalba, també tenim un suport directe que també s'hi està treballant Cardedeu Vital i bueno, s'està parlant també d'Iniciativa de Catalunya, encara posicionats del tot ferm no hi són, però sí que estan dintre amb negociacions i tal, i bueno, la idea és doncs, agafar tot aquell que tingui sensibilitat mediambientalista perquè hi digui la seva. Hem de recordar, m'agradaria recordar, que aquest projecte no és nou d'aquí, sinó que ve rebotat d'altres municipis. I curiosament ve rebotat de municipis on... Qui... Per la Marisa Ron, suposo. La Rajadell, per exemple, que va ser Esquerra Republicana, no? La que, tot i a l'oposició, però diguem-ne que va manifestar que un projecte com aquest no tocava en aquest municipi. Aleshores, clar, perquè en uns municipis Esquerra Republicana actua d'una manera contundent, dient, bueno, amb una sensibilitat mediambientalista, i perquè en altres no, no? És a dir, que és com una certa incongruència, i més en el lloc, és un connector ecològic, en classificat com a tal des del planejament. Perquè en l'Ajuntament de Llinars, quin suport, o sigui, aquesta iniciativa és per Esquerra, que és el qui es qui mana, i qui més dona suport? A veure, hi ha un altre grup municipal, el GIL, grup independent per Llinars, i aleshores en l'oposició han votat a favor el grup del PSC, nosaltres hem votat en contra, CiU s'ha abstingut, i si no recordo malament, el PP em sembla que també. Em sabria greu que m'equivoqués, però jo recordo que era així. I es preveu alguna mesura, alguna actuació tant des de Llinars com a Cardedeu per donar a conèixer, perquè Cardedeu s'està començant a donar a conèixer, però sent una cosa que afecta, tot i que ser de Llinars, afecta més a la gent de Cardedeu, molt més que no pas a la gent de Llinars. El més important per nosaltres en aquest moment és que no farem coses a Llinars i farem coses a Cardedeu, farem les coses entre Llinars i Cardedeu. Estem entitats mediambientalistes, estem grups polítics representats en l'Ajuntament i treballarem les coses a nivell supramunicipal. Ja estem preparant una segona reunió a nivell organitzatiu per aquest divendres que ve, però llavors ja la propera ja serà un acte obert, que el farem a Llinars o a Cardedeu, però ho farem conjuntament, perquè entenem que el territori l'hem de preservar entre tots. Per tant, ens mourem com a equip, totes les entitats aquestes que hi són. Ah, per cert, també, hi tenim pobladors del barri de Camp Morató i del barri de Sant Josep, que també són afectats, també ja estan dins d'aquest grupillo que estem preparant una mica l'organització. Home, nosaltres des de Llinars, diguem-ne que volem fer ara d'una tasca, potser a Cardedeu s'ha avançat més, no? Però entenem que aquesta tasca l'hem de fer, d'explicar i de que la gent doncs, es preocupi pel tema mediambiental i que s'apunti, diguem-ne, aquesta oposició a aquest tipus d'equipament esportiu. Molt bé. Doncs seguirem atents a veure com va tot plegat i aviam si s'acaba d'aclarir tot plegat. Entre Llinars i Cardedeu, una iniciativa que no passa gaire sovint, això que no, dos pobles que es posin, d'acord. Que... Aquesta visió supramunicipal una mica és la que sempre hem defensat, és a dir, hi ha coses que ens afecten a tots els municipis i sobretot als municipis veïns. I això és el que, la història demostra que poques vegades ha succeït. Per tant. Sí, perquè sobretot amb aquestes coses que passa que són competència d'un municipi però afecta més el municipi veí que no pas el propi. Sovint es peca amb això de l'egoisme una mica de dir com que els altres nosaltres no ens afecta, sinó que afectarà més el poble al costat. Clar. Tirem endavant, no? El que passa és que quan tenim les idees clares a nivell global i de preservació, podem treballar conjuntament amb qui convingui. Les actuacions que abans havies comentat, les que tenim ja, que estan engegades, són preparar les al·legacions, tenim fins al 29 de juliol per presentar al·legacions, que doncs, demanarem a les entitats que vulguin, sobretot les mediambientalistes, ja han donat el seu suport, que les secundin, i llavors farem actes públics a nivell popular, d'explicacions, de donar informació, a tot nivell per mobilitzar la població. Sí.
farem els dos actes al juliol. Vull dir, com a primera, després suposo que continuarem després de vacances. No coneixen. Sí, exacte. Pel procés. Doncs seguirem atents en tot plegat. Moltes gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. A vosaltres.